En la ciutat d'Alzira, sent les 21h30 del dia 31 d'octubre de 2009, reunits en el casal de la Falla Pare Castells, baix la presidència d'en Pasqual Pillén i Gonçal, es passa a tractar l'únic punt del dia, nomenat la nostra fallera major de l'exercici 2010, càrrec que recau amb alegria i satisfacció de tota la comissió en la fallera Maria Jesús, Pillén i Furió. Sense més assumptes que tractar, s'acaba la reunió sent les 18 hores. De tot això, jo com a secretària dono fe i signe junt al president. Ja, no? Ja. Fos mesos el vaig decidir a presentar una carta. En ella demanava que votàreu com a fallera major de Pare Castells. Aquesta nit estem tots reunits per celebrar junts el meu nomenament. I ara, si m'ho permeteu, m'agradaria dirigir unes paraules a la que fins aquesta nit ha sigut la fallera major d'aquesta falla. Respira, respira! Ningú com tu sap el que se sent a pujar a l'escenari i saludar a la fallera major d'Alzira, màxima representant de les festes de la nostra ciutat. Ningú com tu sap el que és portar per tot arreu el nom de la falla i fer amb orgull i satisfacció. Portar la banda de fallera major no és tan sols un somni de xiqueta menuda. És a més el somni d'una fallera que porta a la sang la pólvora que esclata en començar les festes. És el desig de tota fallera que vol ser digna representant de la seva comissió i que vol representar la llum batxa. Estimada Maria, alguna que altra vegada hem tingut l'oportunitat de parlar de falles. És a dir, d'allò que més ens agrada. Durant molts anys vaig estar sense vestir-me. Fins que l'exercici passat vaig tindre l'oportunitat de tornar a fer. Oportunitat que em van brindar els meus pares i que sempre s'ha d'agrair. Perquè les falles no són festa i tradició. Tanmateix per mi són molt més. Són un sentiment que desperta amb la presentació i els primers dies de març, però que es manté la resta de l'any a les reunions dels divendres i resta d'actes on les falles tenim molt per fer. Així és que ensenyo les falles, ben dintre de mi, com molts de vosaltres. Per això és que volia dedicar-te, especialment a tu, aquestes paraules. Per donar-te les gràcies per estar ahí. Per fer-me sentir part d'un acord en la que he pogut viure el 25 aniversari de la que sens dubte està al meu cor. La falla que em va veure néixer com a fallera. També m'agradaria fer una menció especial a les meues amigues que formen part de la meva cor. Perquè sé que amb vosaltres podré viure les falles amb intensitat i gelosia. Perquè siguen unes falles dignes de recordar. Per últim, i no menys important, què no he de dir als meus pares? Que han fet possible que aquest somni es faci realitat. Perquè de no ser per ells, jo aquesta nit no podria estar dient totes aquestes paraules. Espero poder representar-vos com vos mereixeu, poder portar el nom de Pare Castells ben alt i que entre tots fem d'aquestes unes festes inoblidables. Una vegada vaig sentir una fallera major d'un poble dir que una cosa sense fallera major no era res, però que una fallera major sense cor tampoc ho era. Aquesta nit jo vull fer-vos partícips del meu nomenament. Doncs allò que aquella fallera major va dir el dia que s'acomplí el seu regnat és totalment cert. Així que vull acabar donant les gràcies de nou als meus pares per tot el seu suport, la seva estima i entrega. Sense vosaltres, pares, jo no estaria així. Gràcies. I a vosaltres, voldria demanar-vos que crideu junt amb mi Visca la falla Pare Castells! Yo soy muy llorona, no puedo evitar. Jo vos dono les gràcies a tots per estar avui en un dia tan assenyada com este i també dono les gràcies a Maria que vos ha representat molt bé tots els anys que ha estat, igual que vull donar les gràcies a tota la comissió. Ara la mare.
Ahí, que mala persona. Me fa a mí si no m'agrada. Que se abra, que se abra. Esto es evidente. Busca, busca, busca. Collo. Hola. Collo. María, vas al cuerpo. Mira la cámara. Aquí no veo. Ya pues, para paella, pues, la paella. Ahora ya podemos la paella. Ay, mira, un epi2. María, me va un epi. No la había visto. A ver si Castro lo que te lo Mira, pero eso también. No hay más la ahí, mira, el color Yo también, pero me refiero que a mí me la probaba yo. parece un cumple. Oye, ¿no la tramaga, María? Venga, vamos. Típico de María. Que busca, que busca. Estaba esperando que me coma la flor. Ah, espera, que ya prueba también se la come. Es que en un bolso tan grande para trobar lo que tenía. Que el bolso está pleno. Que lo comparta, que lo comparta. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Eso se comparte. Ya, estoy cerrado. Ah, qué bonito. Cosa José, Fallerechi, fallerechi. En Belén. Ya. Su pollero. Soy joyerito. Joyero. Bueno, falleras todas, ahí. Vale, va, fallera guapa, se Falleras todas, Vale, vale. Falleros, van todos allí. Vale, la comisión infantil la Ahora una y luego ya. Vaya pasando. Hacemos una aquí después en la calle. Que dice mata tres chiques que pasen. ¿Qué pasa, los chiques? Vale, falleros. Como le he dicho, a mí me colocaré. A ver, chica guapa. Yo primero no puedo llevar. No, Marta, no. Así no insisto, che. María, vete Más Ahora que me tape. ahí. Ahí la punta rosa. El que no se le Y se la puede llevando ahí, Corta de la sala. Va. A la venga. Eso es.